Un grup de socis del golf Aigües Verds ha tancat un preacord econòmic per fer-se amb la propietat del club. Aquestes instal·lacions fa més de 3 anys que estan sota el control d'una administració concursal. Els veïns del Carme denuncien l'estat de deixadesa en què consideren que es troba el barri. L'entitat veïnal reclama a l'Ajuntament de Reus que executi un pla urbanístic per implementar millores a la zona. Un tractorista queda bloquejat a la desembocadura del barranc de Baranys a Salou per la crescuda de l'aigua. Per la seva part, la policia local de Cambril rescata un conductor que ha quedat atrapat a la riera de Maspujols. El club de futbol Reus Deportiu diu adeu a la Copa del Rei després de perdre contra l'Almeria per 3-1. Els roig i negres han plantat cara fins al temps afegit quan els andalusos han sentenciat l'eliminatòria amb el tercer gol. Els infants de l'escola Bressol al Marfull gaudeixen dels primers actes del Festival Cos amb una actuació de la companyia Blink Flash, un espectacle perquè els més petits interactuen amb la música i el moviment. Benvinguts al Notícies. Un grup de socis del grup del golf Aigües Verds ha tancat un preacord econòmic per fer-se amb la propietat del club. Segons ha pogut saber Canal Reus, aquesta ha estat l'única oferta presentada per adquirir aquest equipament esportiu. Recordem que el golf Aigües Verds es troba sota administració concursal des de fa més de 3 anys. Segons ha pogut saber Canal Reus, un grup de socis del golf Aigües Verds ha tancat un preacord amb l'administració concursal de l'entitat per adquirir l'equipament. Fa uns mesos, els administradors concursals van rebaixar el preu de compra del camp per tancar la venda d'aquestes instal·lacions. El preu de tot el complex, que inclou piscina, restaurant i casa de camp, entre d'altres, va passar d'un valor que rondava els 3 milions d'euros a un altre que se situava lleugerament per sobre del milió d'euros. En aquest context, l'única oferta presentada per tal d'adquirir el club ha estat la presentada per aquest grup inversor que, segons expliquen, té l'objectiu de rellançar l'espai i reobrir-lo a la ciutadania. De fet, amb aquest preacord també s'evitaria passar per subhasta, una subhasta que s'hauria hagut de dur a terme mitjançant lots, atès que el complex està format per diferents parcel·les. Més enllà d'aquesta situació administrativa concursal dels darrers anys, l'activitat no s'ha aturat al club. De fet, les instal·lacions es troben en bones condicions per tal de seguir realitzant la pràctica del golf. Convé recordar que l'administració concursal va prendre el control de l'empresa propietària del Club Golf Aigües Verds per ordre judicial. Va ser el jutjat mercantil de Tarragona qui va estimar la sol·licitud de concurs necessari que van presentar els socis del club de golf, Low Trainers SCP i Suministros Agrícoles Jordi Camps SL contra la titularitat del camp, la societat Golf Aigües Verds SA. L'Ajuntament de Reus, el Sareb i la Tresoria General de la Seguretat Social també figuren com a principals acreditors del concurs. En cas de tancar-se aquest preacord, la primera setmana de novembre es faria oficial aquesta operació que vol recuperar aquest club esportiu de la capital del Baix Camp. Els veïns del barri del Carme de Reus consideren que la zona està en una situació de deixadesa per part de l'Ajuntament. Les cases buides i en mal estat, l'ocupació il·legal i la inseguretat ciutadana fa que el veïnat vulgui que s'executi el pla urbanístic per tal que hi hagi millores al barri. Tot plegat ho han portat a debat aquest dijous en assemblea veïnal. Ja fa un temps que els veïns del barri del Carme es queixen de diverses problemàtiques que pateix la zona. L'associació veïnal ha realitzat un cens de les cases que hi ha sense habitar, algunes d'elles en molt mal estat. El llistat arriba gairebé a la cinquantena d'immobles i dos d'ells ja han patit esfondraments parcials. És per això que els veïns reclamen a l'Ajuntament que es reprengui el pla urbanístic del barri per tal de fer millores a la zona. Les cases velles van de mal en pitjor. En aquest moment em sembla que arribem quasi a les 50, 47 n'hi ha. S'estan mirant cases. Llavors algú ha de prendre mesures, no? I té de ser l'Ajuntament, que és qui ho ha de fer i ha de ser responsable de tot això i, per tant, ha de tirar endavant. Nosaltres el que demanem és que s'arregli el barri d'una vegada i que ja n'hi ha prou d'excuses, no volem més excuses. El Carme és el centre i així no podem permetre que estigui així. Un altre tema que preocupa els veïns del barri del Carme és l'ocupació il·legal que pateixen alguns immobles de la zona, on expliquen que a moltes d'aquestes cases hi ha el tràfic de drogues. Per altra banda, també els preocupa la inseguretat ciutadana que pateix el barri, on sovint es produeixen baralles en alguns carrers de la zona. Segons els veïns, el pla urbanístic faria una neteja de cara al barri i moltes d'aquestes problemàtiques desapareixerien. Per tant, el que han de començar és a poder fer el pla d'obres, edificar i fer un barri millor, perquè el barri és cèntric,
i el barri s'ho val, no? Que estiguin, que les autoritats estiguin una mica pendents. Hi ha hagut una deixadesa dels diferents ajuntaments i continua havent-la, perquè clar, es va dir que el pla d'obra se faria amb de 8 a 10 anys i han passat més de 10 anys i no s'ha executat, s'ha fet el centre cívic i s'han fet coses així per a comptar. L'Associació de Veïns del Barri es reunirà pròximament amb alguns grups municipals del consistori i amb l'equip de govern per entregar un dossier amb la 50ena d'immobles en mal estat que l'entitat té detectats. Analitzar la viabilitat econòmica de les ciutats mitjanes, com és el cas de Reus o Tarragona. Aquest ha estat el tema escollit per a la 23ena edició de la Jornada d'Economistes que s'organitza anualment a la seu del Col·legi d'Economistes de Catalunya a Tarragona. Una jornada en què s'ha deixat palesa la importància de la xarxa que formen Tarragona, Reus i Valls per al futur de Catalunya. Quin és el futur econòmic de les ciutats mitjanes com Reus, Tarragona o Valls? Aquesta ha estat la qüestió principal que han intentat respondre el conjunt de ponents que s'han traslladat fins a Tarragona en la 23ena jornada d'economistes. Una trobada que ha començat amb una conferència sobre el futur d'aquestes ciutats en l'entorn d'aquelles altres que generen aglomeració, com és el cas de Barcelona. Segons els ponents, aquest futur es basa en una estratègia d'actuació col·lectiva i la xarxa Tarragona, Reus i Valls la consideren clau per al futur de Catalunya. Jo entenc que Catalunya se'n sortirà no si creix al voltant d'una gran metròpoli, una megalòpolis, sinó en la mesura en què es verifiqui la Catalunya ciutat, que és un projecte llargament anunciat i que avui en dia gairebé és veritat. I per tant, quin és el joc, quina és la xarxa que conformen aquest conjunt de ciutats? Pues jo diria que el potencial de Catalunya està en mans d'aquesta xarxa de ciutats mitjanes com ara Tarragona, Reus i Valls. La jornada ha continuat amb una taula rodona on s'han abordat els factors que orientaran i condicionaran el futur d'aquestes ciutats mitjanes, on s'ha recalcat que el futur del Camp de Tarragona passa per trencar amb una visió local i pensar en clau metropolitana. Bàsicament el que falta, o el que jo entenc que és necessari, seria avançar en l'articulació del sistema de ciutats. I cal trencar amb una visió localista a nivell de ciutat i pensar en clau metropolitana, especialment al Camp de Tarragona. Una jornada on s'ha acabat parlant dels plans urbanístics, els quals han de respondre a les necessitats del territori, al mateix temps que han de gaudir d'una lectura global i de col·laboració. La segona edició dels pressupostos participatius de Reus ja escalfa motors. El Centre Cívic del Carme acollirà demà la segona jornada pensada per elaborar propostes. Aquest taller té l'objectiu d'obrir encara més el debat entre la ciutadania i propiciar el consens entre els diferents participants. De nou, els reusencs podran decidir com s'utilitzarà una partida econòmica de 750.000 euros. Una vegada la comissió tècnica hagi rebut totes les propostes, aquestes s'exposaran entre el 2 i el 28 de gener del 2019, per tal que la ciutadania les pugui votar. Les persones que tinguin com una mica esbossada una idea i no l'acaben de tenir clara per afavorir tota la ciutat, poden venir, hi ha unes persones que el dinamitzen i ajuden a acabar de definir aquesta idea, a contrastar interessos. Això té l'avantatge de fomentar el debat, que és una de les coses que volíem treballar, i té l'al·licient que les propostes que surtin d'aquests tallers van directament a la fase final de votació. Només dues candidatures optaran finalment per liderar la formació de Podem Reus. Pilar Flamenco, de Construïm per Reus Podem, i Joseba Mirena són els dos candidats que han aconseguit reunir els avals necessaris per ratificar la seva candidatura. Per contra, Francesc Roig, del Cercle Podem, ha quedat descartat en no aconseguir reunir un mínim de 30 avals necessaris per presentar-se a la campanya electoral. Cal recordar que Pilar Flamenco ja s'ha postulat a favor de presentar-se a les municipals amb una coalició amb els comuns. Per la seva banda, Joseba Mirena va presentar-se com a tercera opció per sorpresa de diverses persones. A finals de mes es donarà el tret de sortida a la campanya electoral interna i a les votacions i el 13 de novembre es coneixeran els resultats finals. I els demanem ara que parin atenció a les següents imatges que veuran de seguida. A Cambrils, un vehicle ha quedat atrapat a la riera de Maspujols. El conductor del turisme ha estat rescatat per la policia local. D'altra banda, un tractor que estava realitzant les tasques de condicionament per la pluja a la platja de Ponent de Salou s'ha vist atrapat per la força de l'aigua provinent del barranc de Barenys. Davant d'aquesta situació, s'ha mobilitzat una excavadora per rescatar l'operari que estava a l'interior del vehicle. Després d'uns minuts, s'ha aconseguit treure el tractor de la desembocadura i els treballadors han proseguit amb les tasques de neteja tant de la platja com de l'entorn urbà del barranc de Barenys. A Reus, la principal afectació s'ha donat al Col·legi Francès, que ha hagut de suspendre les classes perquè l'aigua ha tallat el camí d'accés al centre educatiu.
I continuem amb més notícies. La primera festa comarcal que se celebrarà a Riudoms aquest cap de setmana plegarà fins a 35 elements festius d'entitats i associacions del Baix Camp. La festa Som Baix Camp preveu reunir més de 1.000 persones provinents de les agrupacions participants. Entre les activitats destacades hi ha el concert del grup Segona Mà, entre d'altres, que se farà dissabte a partir de les 11 de la nit al pavelló municipal. Diumenge les tindran lloc les activitats més lligades a la cultura popular. A partir de 11:15 hi haurà una cercavila de tots els elements festius de la comarca. Un altre dels actes destacats serà el tast de tapes i productes típics del Baix Camp, que es farà a la plaça de l'Església. Moment ara de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Després dels esports veurem les obres que s'exposen al Castell del Cambrer de Reus, que formen part de la mostra Miró en Art. No s'ho perdin. Fins ara. El club de futbol Reus Deportiu cau eliminat a la tercera ronda de la Copa del Rei a casa l'Almeria. Els de Xavi Bartolo han plantat cara als locals amb el marcador en contra i Linares ha pogut escurçar distàncies al minut 91. La porteria buida, però els andalusos han sentenciat el partit quan Freixanet es trobava rematant un córner. Inici de maig descafeïna, tot i que el Reus ha sortit més valent i decidit al que ens té acostumats a domicili. El conjunt roig i negre ha gaudit de les dues úniques ocasions que s'han produït en 30 minuts de maig. Una rematada de Fran Càrbia al minut 3, que ha sortit desviada per la porteria de Fernando, i un cop de cap de Carbonell, que ha caçat el porter local. Tot i així, res han pogut fer els reusencs per evitar el primer gol de la nit al minut 31 i pràcticament en la primera aproximació local del partit. Xema, després d'una internada per banda, ha centrat l'esfèrica i Pol Freixanet ha pogut rebutjar, perfecte però, per a que Sergio Pérez rematés de cap a gol. A la represa, a l'estadio de los Juegos Mediterráneos ha pogut veure un Reus més ofensiu. Càrbia, al minut 51, ha tingut l'empat a les botes amb una doble ocasió. De primeres, l'11 del Reus ha rematat al pal i el rebuig l'ha aprofitat ell mateix, topant-se amb la defensa andalusa. Pol Freixanet ha aturat el segon gol roig i blanc després d'un xut d'Arzura. Al minut 73, però, no s'ha pogut fer res per evitar el 2-0. Bona combinació entre Xema i Agusa, que aquest últim ha aprofitat per rematar el fons de la xarxa. A partir d'aquí, els de Xavi Bartolo han atacat constantment. Primer amb un xut d'Enrique, acaba atrapant el porter visitant i en la següent jugada amb una vaselina de Linares, que ha aturat Fernando. Al minut 92, el màxim golejador d'aquest Reus ha obtingut el premi amb la mateixa acció i encara no era massa tard. Fins Pol Freixanet ha pujat a rematar l'última jugada de l'encontre pels del Baix Camp, una jugada que ha passat factura, ja que a porteria buida, Rioja ha fet el 3-1 definitiu. El Rayo Majadahonda també ha caigut eliminat davant l'Sporting en aquesta tercera ronda de la Copa del Rei. Els madrilenys tornaran a provar sort aquest cop en Lliga a l'estadi municipal. Els majariegos són els propers rivals del Reus en competició regular aquest diumenge a les 6 de la tarda. Amb un total de 4 victòries i 5 derrotes en 9 partits, el Rayo Majadahonda és 13è a la Liga 1-2-3. Els madrilenys també van caure aquest dijous eliminats en la tercera ronda de la Copa del Rei. Ho van fer davant l'Sporting de Gijón en la tanda de penals, un fet que podria suposar que els d'Antonio Iriondo arribessin tocats físicament diumenge a l'estadi municipal contra un Reus que encara no ha aconseguit sumar els 3 punts davant la seva afició. Per contra, els maig a domicili no són el fort dels majariegos, que de 12 punts possibles fora de casa tan sols n'han sumat 3. Els de Xavi Bartolo recuperen aquesta setmana Carbonell i Fran Càrbia, un dels homes protagonistes en el maig de Copa davant l'Almeria. Després de l'empat al Molinón, la victòria és obligada per pujar la moral d'uns jugadors que van quedar tocats a causa de les decisions del col·legiat Santiago Barón. La màxima intriga d'aquest encontre, la gespa. En quin estat es trobarà el verd per rebre un dels novells en la categoria? Ho sabrem diumenge 21 d'octubre a les 6 de la tarda. A poques hores de l'inici del Festival COS 2018, l'Escola Bressol al Marfull ha acollit el taller d'expressió física i emocional dirigit als infants al centre. L'activitat l'ha realitzat la companyia Blink Flash. Una de les components ha interactuat amb els nens a través de la música i el moviment i ha presentat un tast de la peça que interpretaran demà en el marc del festival. Els infants de l'Escola Bressol al Marfull han rebut una visita molt especial.
La Montse Roig, component de la companyia Blink Flash, ha estat l'encarregada de realitzar el taller d'expressió física i emocional. Cintes blaves, cors de paper i làmperes han estat els materials que la companyia ha utilitzat per interactuar amb els nens. L'objectiu, que els més menuts gaudeixin d'una experiència artística a través del moviment. És important que tothom vegi diferents maneres d'expressar. Avui dia, oi, que l'educació va per aquest altre camí, no? D'esbrinar les diferents maneres que té cada infant d'expressar-se, doncs ara més que mai és important veure no només música o no només dansa, o no, sinó diferents maneres de moure's, diferents maneres de fer sons. A través del taller, la companyia Blink Flash ha mostrat un tast de la peça que interpretaran els quatre components del grup demà al matí al Teatre de l'Orfeó. Actuen per primera vegada al Festival Cos de Reus, el qual valoren molt positivament. Que té molta qualitat i molt de nivell aquest festival. Es programen peces molt boniques, molt brillants, de titelles, de gest, de moviments, i aquest llenguatge que està entre una cosa i l'altra. L'espectacle inaugural del Cos 2018, previst aquesta tarda a la plaça del Mercadal, s'ha suspès per indisposició de l'artista Quim Vigues. Al llarg del cap de setmana, la ciutat comptarà amb un total de 12 espectacles. El Castell del Cambrer ja acull la seva primera exposició d'art. Es tracta de la mostra Miró en Art, un certamen que celebra dues edicions i a la qual s'hi han pogut veure obres ben variades, des d'aquarel·les fins a fotografies. Totes les obres exposades estan inspirades en l'univers de Joan Brossa com a homenatge dels artistes de les galeries d'art a aquest referent artístic pel centenari del seu naixement, que se celebrarà el 2019. Enguany s'hi han presentat més artistes i més galeries que en anys anteriors. S'han presentat unes 60 obres de 30 i pico de galeries. Aquí venen recollides unes 45, perquè l'espai no permetia que es visualitzessin de totes bé. Bueno, són les... I bé, vull dir, d'alguna manera molt contents perquè aquest any s'han presentat un 30% més d'obres que l'any anterior. És un bon símptoma, és un termòmetre que ens diu que aquest certamen va creixent. De fet, hi ha diverses fundacions que s'han interessat pel fet que sigui l'artista homenatjat el que sigui l'emotiv dels propers certàmens. De fet, la que presentem serà Josep Guenovart, en col·laboració amb l'Espai Guenovart de Gramunt, i això ens dona doncs, aquesta continuïtat perquè aquest certamen continuï uns quants anys. I justament amb les obres d'aquesta exposició ens acomiadem avui i tornem aquest vespre a partir de les 8 amb més notícies. Recorden que poden seguir l'actualitat de la jornada a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, però també les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Demà dissabte encara tindrem les escorrialles de la pertorbació que ha portat pluges en el dia d'avui, amb algun ruixat poc important, sobretot durant el matí, però amb un diumenge amb sol durant tota la jornada. Respecte a les temperatures, les màximes seran suaus i les mínimes tendiran a baixar. El vent bufarà feble de component sud-est amb cops entre 10 i 20 km per hora.